tothom. Avui és un dia en què a Lleida hi ha diversos actes, per tant, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació. Jo volia començar agraint, evidentment, al Cafè del Teatre i al Toni per obrir-nos una vegada més les portes de casa seva. Gràcies també a l'autor, al Jaume Barrull, per haver confiat en Pagès Editors i haver-nos permès editar i compartir el seu segon llibre de narrativa. I gràcies també, evidentment, al Joan Sagués i al Jaume Barrull per acompanyar-nos aquesta tarda i gràcies a tots i totes vosaltres per venir, perquè fa goig veure la sala tan plena. Tal com res el títol de la novel·la, jo quan va venir a presentar-la a Pagès Editors, una de les primeres coses que li vaig dir va ser: ostres, fas títols molt bonics de novel·les. Missa funeral és un títol preciós i tal com res el títol, la narració d'aquesta novel·la parteix d'un funeral de la coronada de la Torre Gran, que és un dels personatges centrals del seu primer llibre, Ànimes batudes, del seu primer llibre de narrativa, evidentment. A partir d'aquest plantejament, a partir del funeral, l'autor ens presenta una dotzena de personatges, suposo que això ho explicaran després els meus companys, són 6 homes i 6 dones que havien tingut relació amb la difunta. Les relacions i el vincle que es crea entre la difunta i les persones que assisteixen o no al funeral són diversos, alguns li eren afins, amics, deixebles, i d'altres no volen ni tan sols ni apropar-se al funeral. És un retaule perfecte per conèixer des de la literatura els anys de postguerra, sobretot de les comarques lleidatanes. La novel·la narra amb una precisió quirúrgica quina era la situació que es vivia a les comarques lleidatanes durant la postguerra. Parla de la repressió, parla del culte als màrtirs de la Cruzada, de l'estraperlo, dels canvis en la vida quotidiana, de les dificultats de la majoria per sobreviure en terrenys hostils, i ja em diràs si m'equivoco, però diria que és una ficció basada en fets reals. Si a Ànimes batudes, l'autor, el Jaume, s'interessava en evocar el període de la Guerra Civil. A Missa funeral, ell explica la postguerra a través de la veu d'alguna de les persones que, malgrat ser ficció, podríem dir que molt possiblement van existir. Cada personatge funciona com un trencaclosques, cadascun d'aquests 12 personatges és un trencaclosques global, una amalgama d'elements complexos que ens aproximen no tan sols a les vides d'aquests 12 personatges, sinó també, com dèiem abans, a la nostra història més propera. Sabeu que l'autor, el Jaume Barrull, ell és historiador de professió, i en les dues novel·les ell no ha volgut conscientment deslliurar-se del seu ofici i continua tenyint les novel·les del seu coneixement d'historiador i difonent en formats diversos el que seria la història. No és la primera vegada que ho explico, però jo diria que és la primera novel·la que diu: jo quan em vaig jubilar, la crisi econòmica, ja no hi havia obres per anar a veure, i per tant, com que no hi havia edificis per anar a veure i no s'estava construint res, em vaig dedicar a escriure novel·les, no? Doncs bé, almenys alguna de les coses bones que pot tenir la crisi és que tenim el Jaume Barrull, escriptor de ficció aquí. Des d'un punt de vista editorial, el llibre funciona per 2 motius importants que seran justament el que explicaran el Jaume i el Joan. El primer, perquè el llibre té ambició literària. El plantejament és, com us deia, interessantíssim, els personatges són molt sòlids, complexos psicològicament, i tots els motius que els empenyen a l'acció mai són blanc o negre, sinó que el Jaume treballa amb tota l'escala de grisos i de matisos que en realitat són els que abunden en la nostra vida quotidiana. El segon motiu, aquesta primera vessant, la vessant literària, és la que explicarà el Jaume Barrull Castellví, que si no hi fóssim nosaltres dos podríem fer Jaume Barrull versus Jaume Barrull, que també hauria estat interessant. El segon motiu, que és el que aproparà el Joan, és el llibre agradarà a totes aquelles persones que estiguin interessades en la història, perquè Jaume no deixa el seu rigor i ha sabut, a més, integrar-lo de forma molt harmònica amb les necessitats que requereix
l'escriptura narrativa. Per tant, d'aquesta amalgama entre rigor històric, que explicarà el Joan, i destresa literària, que explicarà el Jaume, en surt Missa funeral, una gran novel·la que juntament amb Ànimes batudes, des de l'editorial creiem que estan cridades a convertir-se en un dels referents que permetran entendre, ara des de la literatura, i ho ha fet durant tota la seva vida, des de la història, ara des de la literatura, un dels períodes més importants del nostre passat més recent. I per explicar això parlarà primer el Jaume Barrull. Ell és llicenciat en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment treballa com a redactor i fotògraf per al dominical Lectura del diari Segre. Col·labora en diferents mitjans escrits amb articles, reportatges i narracions. Tot teu. Bona tarda. Clar, de fet hem procurat el format de la primera novel·la, que era literatura per una banda i història per l'altra. Doncs jo substitueixo a la segona novel·la el que va fer el Ramon Rubinat. Segurament ens anirem xafant, perquè és inevitable que parlar de literatura que parlem d'història, però procuraré centrar-me en aquelles qüestions literàries que a mi em van xocar i m'han agradat des del primer dia. També soc aquí perquè m'he llegit la versió definitiva i versions anteriors, amb la qual capítols, personatges, trames que han anat canviant per ser lector privilegiat dels esborranys, m'ha permès potser tindre una visió més global del resultat. El que sí que he constatat, el que a més parlant es va fer molt evident i això es veu també molt clar en l'estructura de la novel·la, l'Albert Villaró, que és aquest escriptor de la Seu d'Urgell, andorrà, un dia m'explicava que hi ha com dos tipus d'escriptors, els de brúixola i els de mapa. Els de brúixola són aquells que en un principi, amb una primera trama, es van guiant una mica per l'instint i seguint el nord del relat que els porta, i el del mapa és aquell que prèviament s'ha dibuixat la ruta, sap on comença i sap on vol acabar. Després, quan el trac o no, ja és una altra cosa, però en tot cas té molt clar què és el que vol fer. Ell ho ha explicat en alguna entrevista també, que aquesta segona novel·la és molt de mapa, una estructura molt clara. Són, com ha dit la Joana, hi ha un fil conductor que és tot un enterrament, que és el que passa en present, però llavors hi ha 12 personatges que el que fan és el seu posicionament respecte no només al enterrament, sinó la persona que en aquell moment fa la missa funeral, recorda el seu passat i els últims anys per defecte del que és la vida del poble de Sant Bernat de Riucós. L'entorn social i l'entorn històric és el que haurà de fer el Joan. En aquest sentit, ell ha fet 12 personatges, 6 homes i 6 dones. Això, a banda que compleix la paritat que obliga la llei, també és interessant perquè no fa gaire en una xerrada que vam fer ahir la Maria Àngels Cabré, que és una escriptora i té l'Observatori Cultural de Gènere, a raó del dominical, que és on treballa, la va entrevistar, i ella explicava que hi havia molt poques dones escriptores, i al parlar també dels personatges, és a dir, d'acord, hi ha moltes menys dones, tot i que són la majoria lectores, malauradament hi ha menys dones que acaben surant el món de la literatura, i doncs jo vaig preguntar sobre els personatges femenins, i ella deia que també n'hi havia molt pocs i que a més estaven molt estereotipats, és a dir, que els homes els costava molt fer personatges de dones. I en aquesta novel·la, jo crec que hi entre... Bueno, clar, jo no soc dona, per tant, hi ha unes interioritats que no puc conèixer, però sí que té la sensació que hi entre amb solvència, que els personatges basculen i tenen les seves pròpies virtuts i mancances i que aquestes varien també en funció de si són homes i són dones. I a més, homes i dones d'una època molt concreta, amb unes escales de valors, amb unes vides que són diferents
diferent de les nostres, o com a mínim les nostres venen d'aquelles, i les han anat modulant a través de les experiències personals i de la pròpia història col·lectiva. Llavors, en aquest sentit, la novel·la fa, com que entra en els pensaments dels personatges, ens parla de pors, de desitjos, de venjances, de frustracions, del nepotisme propi de l'època, d'odis, de contradiccions, d'amor, d'oportunisme i de moltes altres coses que condicionen el nostre dia a dia i la manera com enfoquem els nostres actes. Perquè una cosa que m'agrada molt és la capacitat que té d'empatitzar amb els personatges. I en tant que són ambientats en una època molt convulsa com és la postguerra, en la qual hi ha exposicions molt enfrontats i molt radicals, aconsegueix entrar en la contradicció dels personatges. Els entén. I com que ell els entén, també te'ls fa entendre tu. I això els fa ben semblants. Clar, quan es tracta d'un falangista que ha estat un criminal de guerra, és un dèspota, és un aprofitat, és una persona absolutament antagònica com a mínim respecte als meus principis. Jo no em fico a la pell de cadascú. Però quan aconsegueixes entendre-ho i ell fa que tu entenguis perquè aquell personatge que des de fora és, abominable, fa el que fa i pensa el que pensa i actua com actua, dius, hòstia, això està ben fet, no? Perquè no ha construït arquetips tancats que responen als blancs i als negres, no? I entendre tampoc vol dir justificar ni legitimar. Això és una cosa que moltes vegades confonem, no? És a dir, també podem entendre perquè el que fa i després condemnar-ho, acte seguit, no? I crec que l'escriptor en aquest sentit, tothom que fa ficció, ha de ser capaç de ficar-se a la pell d'un personatge i entendre les seves motivacions, fins al punt que veus pel·lícules en les quals pots acabar simpatitzant amb l'assassí, que té com a objectiu matar un altre. I quan vises de fora dius, home, això és condemnable totalment des del punt de vista no només legal, sinó ètic i moral, no? Però si està ben fet, tu entres en aquesta història, entres els seus sentiments i entres les seves contradiccions. Que al final tu hi empatitzes perquè és el que fem tots cada dia, és a dir, intentar casar els nostres sentiments, els nostres pensaments, diguem, més o menys racionals, amb la ideologia i amb el que al final realment fem. Doncs intentem que més o menys tot quadri per sentir-nos el menys malament possibles, no? Això, en una societat que viu amb una certa estabilitat, ara anava a dir estabilitat política, però potser m'he passat 2 anys tard per fer aquesta afirmació, però en tot cas és evident, per moltes comparacions que es vulgui fer, que el que estem vivint ara no és el mateix que passava als anys 40, no? I la prova és les experiències d'alguns personatges que, malauradament, com explicava el Joan, no són més que reflexos de ficció d'una realitat absolutament dura que jo me puc més o menys imaginar, però que tampoc volia ser ofensiu, perquè alguns per edat segurament devíeu viure, no? I que parlaríeu amb més criteri que no passió. Doncs en aquest sentit és un valor afegit, no? Aquesta capacitat que té de jugar amb els personatges, amb els seus desitjos i fer-t'hi entrar, no? Això què fa? Que no et predisposa a un judici sobre el que va passar en aquella època, sinó que d'alguna manera obliga el lector a prendre part del conflicte, no? I no et ven una novel·la i et diu, aquests són els bons i aquests són els dolents, aquests van fer coses horribles i aquests les van patir. Ho explica el que va passar, sí, i tampoc cau en la idea aquesta que s'ha ficat de moda de considerar que allò, ja que tots van patir, tots van fer coses dolentes, allò no hi ha ni bons ni dolents. Però en tot cas ets tu com a lector, si coneixes una mica la història i entens el context, qui acaba veient-se obligat a prendre part, no? I veient-se obligat a posicionar-se en les simpaties i les antipaties respecte als personatges. I hi ha una mica per acabar, des del punt de vista de l'ús del llenguatge, una de les coses que fa que hi entres en els personatges no només és la complexitat dels pensaments, sinó la manera com parla, no?
la veu narrativa d'ell com a escriptor que explica la història, aquesta vegada té un pes molt testimonial i és un fil conductor, perquè qui porta el pes són els mateixos personatges en primera persona, el qual és 12 personatges en primera persona, no? I cada un d'ells utilitza el seu llenguatge, i això encara els fa més creïbles, no? Perquè una senyora gran, modernista, conservadora, educada en col·legis de monges, parla d'una manera, i un pagès sense estudis de poble que ha viscut tota la vida al camp i que la màxima formació que ha tingut ha sigut llegir 4 llibres i les converses que hagi pogut tenir amb els il·lustrats del poble al cafè, doncs obliga per defecte a fer unes construccions ideològiques i a l'ús d'un llenguatge molt diferent. I quan un escriptor és capaç de ficar-s'hi i de fer-los creïbles és perquè hi ha un domini no només de la llengua i de la literatura com a escriptor, sinó només de l'època i de la gent. I al final hi ha un detall que em permetré explicar una interioritat del procés creatiu. Això, quan el dia que aneu a comprar el llibre, està als estants de literatura catalana o literatura en català. I a vora, generalment, hi ha molts de literatura castellana. Clar, aquí estem parlant de Lleida, d'un poble d'Urgell, als anys 40. La llengua amb la qual parla fins i tot els franquistes convençuts és el català. Però el castellà és una llengua que s'imposa i a més la porta gent de fora. I llavors vam tindre un debat, no? El falangista que ha vingut de Sòria amb la guerra, que ve aquí a fer-se una carrera política, que és un dels personatges, amb quin idioma ha de parlar, no? I al final ell va decidir que aquest personatge havia de parlar castellà, tot el que feia referència amb ell i altres converses amb altres personatges. I això la fa molt més creïble, perquè una de les coses que tu et fa entrar o t'expulsa d'una novel·la és la versemblança. I en aquest sentit, com que el castellà és residual, continua estant en l'estat de literatura catalana. El que aquí encara no m'ha acabat de... Soc molt d'hora amb les referències, i llavors no sé qui ho va dir, però explicava que ningú està fent novel·les en la qual utilitza dues llengües al mateix nivell. Llavors tindrem un problema perquè no sabem en quin estat les llibreries i les bibliotecàries no sabran en quin estat l'hauran de posar. De moment, amb aquesta ho podem fer per percentatge, el 90-10 a la catalana. Però la realitat és multilingüe i en aquest sentit la literatura va una mica remolc. I ja per acabar, en el context, ell se desprèn molt de la necessitat d'explicar-se, d'adoctrinar-te com a professor d'història. Llavors, ahir ho parlàvem amb la Joana i diu, home, no és una novel·la fàcil en el sentit que la pugui agafar una persona que no tingui idea d'història, perquè es perdrà. En uns cursos que va fer el Jaume Cabré aquí a la Universitat de Lleida, ell explicava que una de les maneres per construir un món literari amb referències historiogràfiques era que els personatges hi visquessin. I ell posava l'exemple molt pràctic de si tu vols fer un personatge a les Rambles de Barcelona al segle XVIII, per explicar com són, diu, és molt més efectiu que el personatge surti del bar o de la taverna del Liceu i posi els peus amb un toll de fang i s'embruti fins als genolls, que no pas haver introduït l'escena explicant que al segle XIX, les Rambles de Barcelona, era un fangar, perquè encara no sabien inventar les llambordes, no? En aquest sentit, ell fa molt això amb aquesta novel·la. Com a exemple és el nom. El poble es diu, tradicionalment, Sant Bernat de Riucorb. També fa gràcia perquè això de Sant Julià, Sant Antoni, és molt de la Catalunya Vella. Aquí a Lleida, en el fons, és Sant Martí, no sé si cap altre poble hi tingui un Sant al davant. Això ha estat mort durant tants anys, però és el que té. Però en tot cas és Sant Bernat de Riucorb, i els anarquistes republicans hi treuen el Sant i ho deixen en Riucorb. Quan arriben els franquistes, Sant Bernat d'Urgell, perquè els republicans no puguin mantenir de sota mà el nom de Riucorb. I fent la broma dels mapes militars que feien unes traduccions absolutament literals, que potser és el que no hem acostumat en un futur immediat, ja amb la colla de San Bernardo de Río Cuervo, no? Però això tampoc t'ho explica. És a dir, si tu agafes el llibre a la pàgina 83 dius, home, que s'ha equivocat, i l'editor és un desastre. No veu que el mateix poble diu de quatre vegades diferents. I ets tu, i has d'entrar, i ho has d'entendre. Si no, doncs no t'hi perds, no?
ja, pel que fa, ara ja entraríem en un altre terreny, que és el del Joan, que és el context històric que he procurat no xafar. Lleida i ha participat en projectes de recerca del Memorial Democràtic i també de la Universitat de Lleida. Bona tarda a tothom. Abans de fer la meva explicació, no sé si és una mica cursi o no començar així agraint participar en aquest acte, però me resulta molt satisfactori experienciar un dia així com avui. I a més, aquests dies preparant la petita intervenció d'avui pensava que no deu ser tampoc una cosa tan habitual. Quan haguem acabat l'acte d'avui jo hauré participat en la presentació d'una obra literària tant del Jaume Barrull Peregrí com del Jaume Barrull Castellví, perquè fa uns anys, no recordo de quan vaig presentar el llibre de contes, i que no el presentava jo directament, però estava a la taula també a l'Ateneu en aquest cas presentant el llibre del Jaume. No sé si alguna vegada l'Ovidi farà un llibre i encara estic de peu, doncs potser m'ofereixo. Com han repetit o han avançat ja els meus companys, aquesta novel·la Missa Funeral està organitzada a partir de les experiències de 12 personatges, que com ja ho han dit ells, només dic una cosa breu i ho recupero al final. 12 personatges amb unes experiències prou complexes com per mostrar la riquesa o la complexitat de la societat lleidatana, catalana, d'aquesta època. Entre altres coses perquè, com s'ha dit, hi ha 6 homes, 6 dones, em sembla que he sentit dir que d'entrada no és una cosa especialment buscada, però sí buscat 6 persones, 6 dels protagonistes que assisteixen a aquesta missa funeral i 6 que no hi van. Aquí ho vaig intentar contrair, que no són 3 homes i 3 dones, sinó que ja seria massa. Però sí que també queda molt equilibrat en aquest sentit. Uns personatges que participen directament de la cerimònia al voltant de la missa funeral després de la mort de la coronada, com comentava la Joana, perquè representarien en principi, i aquí va el que dèiem, de la riquesa de la societat de l'època, o se sentirien més pròxims del que representa aquest personatge que encarnaria el sector dels vencedors, diguem-ho així, i 6 que no hi van perquè, tot i que la riquesa de personatges no permet posar una sola etiqueta, perquè estarien més a prop dels vençuts. Tot i que no van, però estan directament afectats, ni que sigui perquè senten les campanes per la celebració. Un dels personatges diu que aquesta missa per a uns és un moment de dol, sigui un dol real o un dol imposat, i per a uns altres és un dissabte de glòria, perquè la mort d'aquest personatge representa el final d'algunes coses. Aquesta complexitat, i aquesta és una idea que també recuperaré al final de la meva intervenció, aquesta riquesa també ve reforçada perquè sap combinar d'una manera molt ben construïda la veu del narrador amb la veu en primera persona dels personatges, i no insistiré en aquesta qüestió que deia el Jaume, que són absolutament creïbles quan parla una dona, quan parla un falangista o quan parla un militant del punt. Un tema del qual se n'ha parlat molt, no aquí, sinó en general, i que una novel·la com aquesta permet donar-hi una mica de tom, és aquesta relació entre història i ficció. Evidentment es tracta de dues aproximacions diferents al passat, que busquen coses diferents, que busquen respondre preguntes diferents, la del creador literari i la del historiador, però clar, en aquest cas hi ha la realitat indefugible que el responsable de que avui estiguem aquí sume les dues realitats. És creador literari, que és el que és fonamentalment en aquest treball, però, i no pot, no és que no pot evitar, que és també historiador.
el Jaume deia que... El Jaume presentador deia clar, si fas història entens més coses, però això te pot passar en aquesta novel·la, en una pel·lícula, en moltes circumstàncies, que ningú s'espanti, que tothom sap història, segurament, però que si no en sap, potser hi haurà coses que se li escaparan, però podrà disfrutar de la novel·la. No hi ha, crec jo, la sensació en cap moment que el Jaume, autor, historiador, intenti imposar-se en el relat. Podria haver un cert risc que no es produeix de que l'historiador, i a més l'historiador professor que ha dedicat molts anys de la seva vida a explicar la història, ens vulgui, a través d'unes pàgines de ficció, fer una classe. Per algo de la classe tindria un vessant negatiu. No ens vol explicar res, no ens vol donar cap lliçó. Però el coneixedor de la història hi és, està sempre present. Totes les situacions en les que es mouen els personatges són versemblants. Al final, com dic, reprendré una coseta relacionada amb això. I d'altra banda, per la temàtica que té Missa Funeral, com abans havia tingut ànimes batudes, i me referiré en alguna que altra ocasió també a ànimes batudes, ens aproxima a la guerra i a la postguerra, en aquest cas d'una manera més important a la postguerra, però la guerra està absolutament present. Davant d'aquesta temàtica, moltes vegades apareixen dos comentaris que els dos me semblen en la majoria de casos una mica religiosos. Però per una banda te poden dir un altre cop, una altra pel·lícula, una altra novel·la, un altre no sé què, ambientat en la guerra civil. O, a vegades, el discurs és que d'això no se n'ha parlat mai. Ara que als mitjans de comunicació, aquest mes d'abril, van sortir referències a la guerra, el motiu del 80 aniversari de l'ocupació de Lleida, de l'establiment del front, jo ho he sentit i m'ho han dit després de 80 anys de silenci, no, 80 anys de silenci no n'hi ha hagut. És a dir, que hi ha els dos discursos, o que no se n'ha dit res o que l'altra vegada. Jo crec que el retornar a aquest període és bastant inevitable, perquè comentàvem un dia també amb el Jaume i el doctor Jaume, té com una part fundacional de la nostra societat. Són una realitat passada, 80 anys, el que vulguem, però que ho tenim present, i també a Lleida, no la guerra així en general. Des del punt de vista de la història, que és potser on s'ha fet més i on resulta potser menys problemàtic, perquè no deixa de ser la nostra feina, però també des de la ficció, amb no tanta presència, però també la guerra civil a Lleida està present en algunes obres literàries, i com no m'he fet una llista no diré noms per no deixar-me ningú, en literatura memorial, als mitjans de comunicació, feia referència amb aquesta qüestió dels 80 anys, que ha fet que durant uns dies hagi sortit en diversos mitjans escrits, ràdio i televisió, referències a la guerra a Lleida. Està present al carrer, hi ha intervencions en els últims anys memorials que s'han fet, actuacions de la societat civil al voltant de qüestions memorials que estan relacionades amb la guerra, i està present en el debat polític. En alguns casos no deixa de ser una excusa més per conduir la lluita partidista, i en alguns altres és una evidència de que hi ha molts temes que no tenim gaire ben resolts. Per tant, és inevitable aquesta presència, és inevitable tornar, inevitable no vol dir necessari ni que hem d'estar pensant, però que no és estrany que tornem a aquests anys de tant en tant perquè són bàsics per explicar-nos. I això no ens passa, tampoc no ens pensem que són coses tan especials, no ens passa només a nosaltres, sinó que això els passa a tots els europeus en els anys de la primera part del segle XX. I igual que nosaltres no tenim coses resoltes, tampoc Europa les té, perquè també un discurs que se sent molt, aquí fem no sé què, però això a França ho tenen resolt, això a Alemanya ho tenen resolt, i bueno, ni el col·laboracionisme amb els nazis, ni la persecució dels jueus, ni la guerra d'Algèria, els francesos ho tenen gaire bé. Des d'un punt de vista memorial.
aquella complexitat que va tenir la guerra en la qual se van creuar diversitat de conflictes se veu també en aquesta novel·la. De la mateixa manera que es veu o podem fer-nos una idea de com és aquella dictadura construïda pels vencedors de la guerra que imposa una solució a la crisi que havia viscut el país en les dècades anteriors. Una construcció a partir de dominació política, una dominació política que es manifesta en repressió i en exclusió dels vençuts i dels seus projectes, una construcció que s'explica a partir de la dominació social i cultural amb la imposició de valors i determinats models de relacions socials, o una construcció que s'explica a través de la dominació econòmica que permet un model d'acumulació afavorit per la impunitat política i pel propi resultat de la guerra. Tot ells dominacions, models de relacions, dominacions interrelacionats. I tot això no ho dic per aquí ara voler parlar d'història, que també m'agrada, però sinó perquè són elements que apareixen, que configuren la societat de postguerra, que condicionen les dècades posteriors i que apareixen clarament a la novel·la. Qüestions com, i només ne citaré un parell, l'enriquiment o la recuperació del que s'havia perdut, alguns havien perdut en els anys 30 a través de l'explotació de la corrupció. L'Estaperlo és el protagonista d'algunes pàgines de la novel·la, o de la dominació a través de la misèria i la pobresa. Com alguns personatges troben els mecanismes per ascendir socialment d'una manera ràpida. El Jaume feia referència a aquest falangista castellà que ha arribat amb les tropes d'ocupació i que a través de la via marital i a través de contactes se fa un espai, se fa una posició, o una història semblant seria la d'un caporal de la Guàrdia Civil que també al final aconsegueix un cert lloc, acaba sent jutge de pau i tenir un espai reservat a les primeres files de l'església. O el tema de la repressió, del pes de la derrota que molts han de suportar. La violència està present. Veiem presó, veiem tortures, algunes dures, no perquè ens expliqui la violència explícita, però sí som molt conscients del mal que pateixen alguns dels personatges. Apareixen suïcidis, que és un tema que potser no està tan tractat ni des del punt de vista de la història ni potser tampoc de l'àmbit literari. No suïcidis com una sortida amb un problema interior, sinó com una fugida d'una realitat opressora. La pèrdua d'il·lusió per viure, d'anar fent, de sobreviure. I no només referit en el cas de la misèria que pateixen alguns dels personatges, sinó de tota una sèrie de gent que han perdut la il·lusió de viure. Perquè ens explica, en el fons, una època molt difícil. M'agrada explicar una coseta del final d'Ànimes batudes i del final d'aquesta novel·la, però no és spoiler, no destripo res a ningú, tranquil. Ànimes batudes s'acaba en la foscor. Ànimes batudes s'acaba amb la retirada dels republicans i l'arribada dels nacionals, i hi ha una explosió d'un transformador i diu: només es veia una nit negra i espessa. I en bona mesura és el que ens trobem ara a missa funeral. Allò que no és l'última frase, però està l'últim, si no m'equivoco, paràgraf d'Ànimes batudes anuncia el que vindrà. Tenia pensat fer una segona novel·la, però se preparava el camí. I aquesta foscor des d'aquest punt de vista de les experiències, està també molt present a Missa funeral. Missa funeral comença amb una mort i acaba amb una mort. Comença amb tot el cerimonial al voltant de la mort d'aquesta coronada, d'aquest personatge central
la novel·la i que també apareixia a Animes Batudes, que és una dona que representa el vell ordre, però que també representa el nou ordre posterior de la guerra. Està clarament entre els guanyadors, però ha pagat un preu. Al començament de la guerra ha mort, bueno, no s'ha mort, han matat el seu home i han matat el seu fill. Mort, no estic segur, però sí el seu final és rodejat de molta gent, no tots l'estimen, però sí que mor, diguem, acompanyat. És l'últim capítol i no és el que deia, no destripo res, perquè a més cada capítol comença i acaba, i no és la vida d'un personatge, no és allò que espatlli un final, però l'últim capítol, al final, mor també una dona, en aquest cas vençuda, mor sola, i mor empesa per la pressió d'un vencedor, diguem-ho així. Un vencedor, que és un personatge també no gaire agradable en alguns aspectes de la seva vida, però que el seu germà s'ha mort al començament de la guerra i la seva mare s'ha mort per la tristesa ocasionada per la guerra. És a dir que allò de només se veia foscor que s'acabava en la novel·la anterior està present perquè ens està explicant d'una manera, com deia, molt que sap transmetre molt bé aquesta tristor. I acabo, Això que els comentava al començament, que combina la veu del narrador amb la veu dels personatges, ens permet recuperar, per mantenir el meu fil amb el que els comentava al començament, del joc entre la història i la ficció. La veu del narrador, que en la novel·la no actua com a historiador, sinó que està creant una ficció, però que com tots coneixem el Jaume sabem que ho és, que és un historiador. Ens podem fiar del que ens explica des d'un punt de vista no literari, sinó des d'un punt de vista de la realitat que ens està explicant. A més de gaudir-lo com a plaer de llegir la novel·la. Ens podem fiar del que ens explica. No anirem a trobar fets concrets ni dates, però sí que molt clarament ens explica ambients i ens retrata personatges tipus. Per tant, tenim aquesta veu més propera a la del historiador, tot i que aquí no és historiador, és un narrador. I després dona veu a la memòria dels personatges, que ens expliquen la seva veritat, ens expliquen la seva lectura del passat des del present en el qual ho estan explicant. No sé si ho he dit una mica liat, però per una banda tenim el que explica el narrador i per una altra part tenim el que uns personatges al final de la dècada dels 50 recorden com va ser la seva experiència de la guerra, no tant, i sobretot dels anys més durs de la postguerra. Que en definitiva això és el que ens aporta una característica bàsica del relat memorial, està explicant com jo recordo les coses en el moment en el qual les estic explicant. Això és un element important també de la riquesa de veus que ens ofereix la novel·la. I arribat aquí, ja per acabar, m'atreveixo a fer com una petició. Si teníem Animes Batudes, que ens explica bàsicament la guerra, tenim Missa Funeral, que ens explica bàsicament la postguerra, home, era falta tancar la trilogia, encara que està de moda tantes trilogies, i encara si potser m'ha agosarat demanant, ja que hem de marcar el camí, i continuant aquest fil que deia, doncs estaria bé veure com aquests personatges, els seus fills, els seus nets, que poden anar apareixent, ens expliquen aquests fets des de l'experiència del final de la dictadura o de la transició, per exemple. No és a dir, acabar de fer aquest recorregut, tindria això. Potser segurament la majoria haureu llegit Animes Batudes i potser alguns també ja us heu avançat i heu llegit Missa Funeral, però si no ho heu fet, a partir de quarts de 9 podeu començar perquè realment serà una experiència molt agradable.
m'han donat temps. Acabarà el Jaume Barrull Pelegrí. Ell és historiador, ha estat professor d'Història Contemporània a la Universitat de Lleida, ha publicat diferents estudis principalment sobre les comarques lleidatanes durant la primera meitat del segle XX. També ha col·laborat en diferents obres col·lectives sobre la història de Lleida. El 2015 es va estrenar en el camp de la narrativa amb el llibre Ànimes batudes, una novel·la ambientada en l'època de la Guerra Civil, i ara continua la seva vessant literària amb Missa funeral. Bona tarda. En primer lloc, gràcies per haver vingut. No sé, un se distreu fent llibres, però res més que fer, i després resulta que acaba empipant els amics i coneguts perquè el vol presentar. No sé si donar-vos les gràcies o donar-vos perdó. No descobreixo res si dic que quan s'ha de presentar un llibre doncs busqui una gent que et faci quedar bé. Per tant, del que han dit, la missa, que mai també han dit, de la missa a la meitat. Jo el primer llibre, que efectivament el vaig escriure una mica com un desafiament personal, a veure si tu ets capaç de fer-ho i canviar de registre, em sembla que ho ha assenyalat el Jaume, el vaig fer molt a raig, sense només tindre un esquema molt general del període, i a base d'anar fent, doncs vaig anar fent personatges i capítols. I aquest segon, donat que el primer va ser una exageració de pàgines i les que vaig haver de treure encara, doncs vaig fer partint d'un esquema ja d'un esquema que he seguit rigorosament. 12 personatges, 12 capítols i d'aquí no passem. Per tant, des d'un bon començament jo sabia que tindria 12 personatges, que 6, com s'ha dit, anirien al funeral i els altres 6 no hi anirien. La voluntat d'això era fer una descripció el més àmplia possible de les tipologies socials que podien funcionar per un poble, per la mateixa Lleida, a l'època aquella. Que al final hagin resultat 6 homes i 6 dones, doncs això és bastant casual. No era la meva voluntat, però quan vaig veure que la cosa anava cap aquí, em va fer gràcia. Potser perquè en Ànimes batudes també hi havia bastantes dones com a protagonistes de primera fila i per tant han transcendit una mica d'un llibre a l'altre. Com ja s'ha dit a bastament, i per tant jo ara no tornaré a repetir el que ells han dit, perquè si no per què vols un presentador, si després ho has de tornar a dir tot tu una altra vegada, no? Si tenia alguna pretensió, doncs la pretensió és explicar un període històric, no sé si és novel·la històrica o novel·la un període. Això crec que és un debat acadèmic, però com jo no soc del gremi, doncs no hi estic massa posat amb aquest tema. Doncs a través d'uns personatges, no és tant un llibre d'un o dos protagonistes, sinó com a mínim de 12 protagonistes al voltant dels quals, com aquelles coses que fa la Vanguardia quan explica els partits polítics, que són tot allò un planeta i uns satèl·lits, etc. Al voltant d'aquests 12 personatges doncs n'hi ha uns altres, una segona fila i potser una tercera fila. Efectivament, com deia el Joan, potser jo no hi havia pensat tant. És un període dur. Jo no vaig posar missa funeral pensant que era un període dur. Missa funeral és simplement, si se'm permet l'expressió, una estratègia narrativa, una manera d'articular les històries. Però efectivament, amb tants morts com ha dit, doncs al final potser sí que el títol té més sentit. En fi, com ho han explicat, jo crec que generosament i molt bé, doncs no se m'acut res més. No se m'acut res més, sinó que donar-vos les gràcies
gràcies una vegada més, agrair a Pagès Editors, l'Eulàlia ens ha marxat perquè la xiqueta devia començar a sublevar-se, que és raó, òbviament a la Joana, l'editora del llibre. Aquests llibres, aquests dos llibres que he fet, d'alguna manera això és una empresa familiar, només cal veure que el Jaume ha fet de presentador i ell mateix ha dit que havia llegit les primeres versions. No cal dir que la Neus és una lectora de la qual abuso en aquest aspecte, perquè jo no soc escriptor ni novel·lista ni res de tot això. I si atino a escriure, doncs necessito algú amb prou de confiança que em digui això més val que ho llancis. En fi, això. Com aquell que diu, una empresa familiar. Fa molts anys, més o menys a l'època aquesta, la campanya aquella del Rosari, i res el Rosari unit permaneix unit, doncs mira, qui fa novel·les units, podem acabar units. Moltes gràcies. Algun comentari a fer? Sí que volia preguntar, això ho tenia preparat i m'he passat. En aquest dubte constant, en aquest equilibri constant entre l'historiador i el narrador, una vegada a casa comentava alguna novel·la o alguna altra pel·lícula, doncs ella era molt crítica amb això, no? Com pot fer treure aquest personatge aquí si aquest personatge històric no quadra amb aquestes dates o per l'època no podria estar aquí o com podia conduir un cotxe si li faltava una cama, no? I, clar, això era molt crític amb els detalls perquè els coneixia, no? Doncs la pregunta una mica és fins a on has hagut de transigir en el rigor històric fins al detall o no? O has aconseguit quadrar-ho de manera que ningú molt primirat es pugui tocar el costó? Els elogis estan impactats, la pregunta no. A veure, a mi Ànimes batudes em va costar molt oblidar-me que no escrivia un llibre d'història i que, per tant, els meus col·legues no podien criticar-lo en el sentit de dir això exactament no va ser així. Em va costar molt. Vaig tindre que entrar molt en el llibre per adonar-me que jo no estava escrivint un llibre d'història, sinó que estava fent una altra cosa, que per tant me podia inventar personatges, podia inventar situacions i si un personatge no sabia què fer, el matava i s'acabava la cançó. Però sí que és cert que jo crec, com a lector, que si fas un llibre, que suposo que els entesos en diuen una novel·la històrica, o un llibre molt centrat en un període històric, ha de ser creïble. I que no pots violentar la història per posar-hi una escena que complagui els lectors. Recordo haver llegit un llibre, i hi ha en Joan Busquet allà al fons, d'història medieval, amb una revolta popular, i a mi tot allò vaig pensar, no sé, no em quadra, no? Joan, tu que ets medievalista, no, això, allò era una concessió als lectors perquè veguessin que hi havia una revolta popular i això no ho pots fer, al meu entendre, la gent que faci al meu entendre. Aleshores, tant Ànimes batudes com ara, jo he procurat, i penso que el Joan pot testificar, he procurat no violentar la història real. Ara, com els personatges són imaginats, doncs aquests personatges sí que fan el que bonament poden.
I quan jo he fet sortir tant el primer llibre com el segon en són tants, he fet sortir personatges reals, que a més al final del llibre ho diu que són reals, no els faig fer coses que jo no estigui convençut que realment ho puguin fer. Aquest no crec que hi hagi ningú d'aquests que tingui frase. Però el primer hi havia gent del POM que parlava i deia coses, i jo crec que allò que deia, o l'Humberto Torres, que fa un sermó a un enterrament civil, bueno, el sermó jo el vaig treure dels textos de l'Humberto Torres. Vull dir, no li faig dir el que aquest senyor no hagués dit mai. No sé si és això i m'he anat a una altra cosa. Sí. Jo no soc historiador, però des de l'antropologia i la teologia hi ha un primer llibre que em va impressionar molt i aquest segon molt més, la humanitat. O sigui, a darrere hi ha el que escriu el lector que fa descobrir una mica el que és, tot i que ell és molt mesurat, realment mai s'escriveix, però se li escapa una humanitat impressionant. En aquest sentit, no prejutgi ningú, respecte a més les contradiccions. No fa bons i dolents. Es posa en dubte. El narrador no és el que fa una crònica i diu així i punt. Aquesta humanitat profunda que li m'ha ajudat, aquest segon encara més que el primer, a fer-me posar paraula al que he viscut personalment, perquè als 73 anys soc subjecte d'aquesta càrrega que coneixia. Llavors, al mateix temps que veig un gran realisme, quan vam arribar a patir les conseqüències que han quedat, perquè el llibre ens apunta que això no està acabat. I a més veig que és una persona que no fa bons llibres, no jutja. Això ho he trobat una part importantíssima dels llibres, des d'un angle més enllà de la història. Com també el nomenclàtor aquest final dels personatges. Els plans que tota persona citada diu qui és. Llavors, si et perds en una narració així, que et perds fàcilment, mires al darrere i tornes a recuperar el fill. I això m'ho agraeixo moltíssim, perquè he disfrutat de veritat. No la vaig poder deixar, vaig començar. Això es passarà als que no l'heu llegit, que si comences no pots acabar. Bueno, no pots parar. De manera que agraeixo molt, i aquesta humanitat, que el Jaume la dissimula molt, perquè és un historiador racional, que s'ha de guardar la distància, doncs aquí, noi, el teu interior traeix sobre la persona. Gràcies, Ramon. Si em faig un altre llibre, te demanaré que ho presenti. Bé, doncs, si no hi ha cap més intervenció. Jo faré una altra. La dels drets d'autor, ja que diu que és una empresa familiar, ja el negociarem en privat. Però sí que és veritat que moltes vegades la realitat, allò, el mit d'aquell, la realitat sobre la ficció és molt cert, i no és problemes que tens quan escrius perquè és aconseguit que el cine semblant. L'exemple més radical seria aquell senyor que va tenir una filla segrestava al sòtano de casa seva i encara va tindre fills amb la filla. Allò, si ho vols explicar tu en una pel·lícula de ficció, et dirien que, primer, que estàs com una casa, i segon, que és increïble, no? O sigui, al llarg de tants anys de recerca, hi ha alguna anècdota que tu has descobert real, que per inversemblant costi de posar en un llibre? No sé, ho hauria de pensar ara mateix, no? Amb aquest ara mateix no se m'enquini, però el primer, la història aquella de la senyora que no podien enterrar perquè el capellà es va endur a qual del cementiri, era una història treta de les lectures que jo vaig fer quan feia la tesi doctoral. O sigui que el fet era real. Aquí, ara mateix no recordo, diria que no. Demostra que no estàs a la tesi. No, amb el que deia Jaume, clar, és que no deixa de ser enfrontar-nos a un moment en el qual els personatges han de fer front a unes realitats.
moment ja quan els dos amics s'escapen i gràcies al cadàver d'un animal se poden amagar perquè l'olor despista els perseguidors. És a dir, una part de guerra que està inspirada en una història real, que aquí permet però inspirada. protagonisme la guerra que l'altra novel·la sempre permet l'acció deixa una mica més pel·liculeres, diguem així, no? Perquè, torno a dir, el que insistíem abans, és una novel·la de ficció, és una novel·la feta per a lo que podem utilitzar la ficció, per entretenir-nos, per passar una estona, per començar, com deia el Ramon, i no poder-ho deixar. És un historiador i ens ho explica amb aquest poso d'historiador, però no vol fer una classe. Per tant, amb aquest element de que un context com aquest ens permet introduir anècdotes divertides, però home, sense perdre de vista que tu estàs explicant alguna que no vol violentar res. Per tant, aquest equilibri, jo crec que mantenir-li és buscada. No trencar res, també, és el que t'acabes de... Sí, no, en aquest aspecte sí. El que he dit abans, em sembla que una novel·la històrica no pot violentar excessivament el període històric i fer passar coses que no són creïbles en aquell context històric. El que passa que pot resultar, com tu deies, que hi hagi coses que el lector actual, que potser són escassos aquí a la sala, que no va viure el període, li resultin francament estranyes i sorprenents. Tot i que avui dia és un dia que cada vegada ens sorprenen menys coses i tot és menys estrany. El Jaume, el periodista, està preparat per continuar la tarda. No, abans parlant d'aquesta capacitat d'empatitzar amb els personatges, al final també ho hem estudiat d'una manera que sembla que ell no es posiciona, però enllaçant amb el que deia el Ramon de la humanitat que traspua, sí que hi ha un petit parat, una frase, el que diu un personatge que potser d'alguna manera sí que traspua aquesta lectura que d'alguna manera pot fer de la història. Diu, hi ha un personatge que ara hauria de comprovar quin és, l'Engràcia Barba. Ja descobrireu els lectors de qui es tracta i dius, però en aquest règim brutal i violent han petitit les persones i ha rebaixat la seva dignitat arran de terra. Posats per les noves autoritats entre l'espasa i la paret, els amics han negat els amics, els veïns han denunciat els veïns, els germans han traït els germans. Aquells dies, més d'un cop em vaig trobar amb persones tan acovardides que al final no sabia si em feien fàstic o si les havia de compatir per haver-se convertit en tan poc coses. Això és, al final, aquesta frase resumeix una època que... Jo al final també he de confessar una cosa, que per mi tots els famílies es coneixen, etc. I jo és l'únic llibre en el qual he parlat de la meva vida. Potser perquè haver-me llegit els personatges i com han canviat em va afectar, però sempre aquest funeral em va emocionar. I gràcies que callo, que si no ja aquí entrem en un terreny molt perillós. Bé, doncs sí, Jaume calla. No, El Jaume Júnior. Si voleu ho deixem aquí i de ben segur que com que estem en família el podeu, com ha fet el Ramon, el podeu seguir abordant i preguntant i comentant a la novel·la allí on us el trobeu. Deixar-ho, moltes gràcies, que sabeu que ja tenim a la llibreria de llibre aquí disposada a facilitar-nos qualsevol dels exemplars. Gràcies.